Bé, bona tarda a tots i totes en aquesta jornada especial del Consell Comarcal. Perquè aquí, en aquesta sala de plens, fem coses molt importants, com els plenaris i aquestes coses que porten tant de molt els polítics, però segurament és bastant més important això que fem avui aquí que no pas aquests plenaris amb tanta por. Per qui em conegueu, soc Xavier Lluc, soc el president del Consell Comarcal d'aquí del Penedès, i la veritat és que m'ha demanat venir a fer una presentació en el govern de participar en aquest acte i evidentment vaig dir que sí. També us he de dir que hauré de marxar bastant ràpid perquè hi ha una junta de govern al municipi, però sí que he volgut ser aquí perquè aquest voluntariat, aquest esperit del bosc, penso jo que sou tots vosaltres, que sou qui realment feu aquesta funció tan imprescindible per la nostra societat. Doncs hi volia col·laborar i volia donar un petit granet de sorra en aquest àmbit tan important. El voluntariat cada dia és més important, la societat es nodreix d'aquest voluntariat i de vegades no se li dona la importància ni el ressò que crec que necessita. I en aquest àmbit en el qual el que ens dediquem o us dediqueu és a salvar vides directament, aconseguir que hi hagi prou reserves de sang per la gent que ho necessita, crec que encara és molt més important. Per part meva, dir-vos que estic content que estigueu aquí, que això és casa vostra, ja ho sabeu, em sembla que en breu també vindrem aquí a fer una jornada de donació de sang, aquí en aquesta sala mateix. Vull dir que el Consell Comarcal del Penedès està per ajudar, està per posar les eines que tenim a disposició, encoratjar que seguiu en aquesta tasca tan important, felicitar-vos per aquesta edició que, bé, és el que deia abans, l'esperit del bosc tots ens agrada trobar-lo en algun moment a la vida i penso que està molt ben explicat en aquest llibre que quan algú té problemes, sigui el bosc o sigui on sigui, acaba trobant aquest esperit del bosc que li dona la mà per tirar endavant. Això és una miqueta també el que hem de fer des de l'administració, donar la mà a les persones que potser en un moment determinat necessiten algú que els estiri, que els ajudi a tornar a tirar endavant. Jo no m'enrotllaré més, moltíssimes gràcies a tothom qui ha col·laborat en fer aquesta tasca, a l'Institut de Sant Quintí de Mediona, que crec que és on tot això s'ha treballat, a l'escriptor del conte i a tota la gent que participeu en aquest voluntariat, com he dit abans. Moltes gràcies, que vagi molt bé la jornada i passo la paraula, no sé qui torna ara. Vinga, endavant. Molt bé, gràcies. Molt bé, una vegada feta la presentació, si no hi ha més que dir, passo la paraula al Josep Renau, president de l'Associació de Donants de Sang del Penedès, que ell ens explicarà una miqueta com es va gestar la idea d'aquest conte. Hola. Bona tarda a tots i a totes. Jo ho porto apuntat perquè donen dades no concretes, per donar si hi ha alguna raó o alguna cosa. Mira això. El perquè de tot plegat, jo ho diré, l'anada de l'Institut d'Escola de Sant Quintí de Mediona va obrir un camí per primera vegada al parlar sobre l'hostot de la sang, a la Marina de Rassa, de l'Associació de Donants de Sang de la Penedès. Mitjançant una obra de teatre, ells mateixos van escriure i protagonitzar la festa inaugural al Monument del Donant el 25 de maig del 2018. La Junta que hi havia en aquells moments va considerar que aquell projecte tan cultural com social que s'oferia en aquella mainada s'havia de materialitzar. Per diferents motius que ara no venen al cas, no va prosperar i vam que va quedar massa mai. La Junta actual, però des d'aleshores, no va quedar quieta. Ens vam anar a buscar col·laboració a diferents nivells. El 17 d'agost del 2022, per primera vegada ens posàvem en contacte amb l'escriptor i editor Miquel Ferrido per tornar a donar visibilitat al projecte i se li va passar tota la informació escrita que disposàvem. També ens vam posar en contacte amb la direcció de l'Institut d'Escola de Sant Quintí de Mediona perquè estessin al corrent del que pensàvem fer i demanar d'alguna manera el seu vistiplau per tirar endavant el projecte inicial, tot fent una reescriptura de l'obra anterior que havia quedat en havia trobat tots els elements per començar a caminar, a Miquel Ferrido, escriptor i editor, no m'hi veig, aprofito per presentar-lo, sinó el Ricard Vigues, que és el il·lustrador, que ha costat, i els nens de nena de l'Institut d'Escola, que allà darrere tenim el director d'estudis, que ens acompanya i que ens
Així es torna a gastar i s'hi torna a començar a veure el projecte del llibre. Passat un temps de moltes anades i vingudes i moltes reunions i de molts límits i de molts canvis d'interaccions i un treball insistent de la Junta de l'Associació de Grans de Sant, marcant en tot moment la direcció a seguir, se li va donar format a l'obra iniciada el 28 de maig del 2018. El resultat ha estat que compta per nens i nenes i per nens i nenes a l'esperit del bosc, que és el llibre que tenim. Avui, 11 de juliol del 2023, després de quasi un any de gestació, veu la llum. Ha estat un embaràs llarg, però gràcies a Déu va culminant de l'èxit. Ara bé, la feina no acaba aquí, perquè teníem tot, però teníem el compte, però s'ha d'editar, i això val diners. Ens posem de nou les piles i busquem col·laboradors. Ens posem en contacte amb el Consell Comarcal, presentem el projecte, recepta a col·laborar igual que serveis mèdics de Parés, tenim al costat el Maria, la secretària, la Regina, i la Federació Nats de Sant, que ens acompanya el President. Gràcies a la col·laboració abans esmentades hem aconseguit poder editar 700 exemples. Aquests contes seran repartits a tots els dones de sang que vagin endossant a les diferents campanyes. L'Esperit del Bosc estarà a totes les biblioteques de l'Alt Penedès el bibliobús encarregat de transportar coneixements per tots els pobles i poblets de l'Alt Penedès. També hem pensat penjar-ho a la web de la Federació. A nivell de la Federació de Donants de Sant de Catalunya, perquè si hi ha alguna associació de Catalunya que li pugui interessar. Amb el vistiplau de l'escriptor començarem a donar els llibres a la marató del 25 d'agost que fem a Vilafranca. A partir del 25 d'agost començarem a donar els llibres perquè creiem que la marató és l'única que fem al Penedès i és important ser el punt de sortida per donar allò. En Miquel Florido, si no hi ha canvi, estarà i firmarà els llibres a la gent que vulgui. Moltes gràcies a tots i totes i fins a la propera. Gràcies, Arnau. I ara Miquel Florido, l'escriptor i editor, i Enric Arbilles, il·lustrador, els dos com a parts implicades en el naixement del conte L'Esperit del Bosc, ens faran de la seva presentació que podrem anar seguint mitjançant la pantalla que tenim desplegada. Cadascú, però, en el seu nivell d'implicació, aniran un i l'altre interactuant per oferir-nos les explicacions que calguin a través dels dibuixos il·lustratius. Esperem que les seves interaccions ens transportin i ens facin viure moments màgics i pugueu fer volar una estona la nostra imaginació. Com vulgueu. Bé, gràcies, Anna. Bona tarda a tothom. Ens anem allà per veure, perquè des d'aquí no es veu res. Bueno, aneu cap allà. Després te'l passo. Perquè aquí al mig no em va fer. Gràcies per la vostra presència a la primera i a priori única presentació de l'Esperit del Bosc. Em fa content tornar a ser aquí, a la sala d'actes del Consell Comarcal, uns mesos després de presentar-hi Riu al cranc de riu, el meu primer conte infantil. Avui sóc aquí presentant el segon, Riu al cranc de riu el tenim aquí, que ja us avanço que he aprofitat per fer el mateix format, perquè així, encara que siguin d'editorials diferents, siguin molt col·leccionables, no?, l'un amb l'altre. Un conte del qual sabreu apreciar les similituds amb l'estima de l'entorn i els valors socials que vull transmetre, tant en un com l'altre. Una salutació també als que ho veureu en diferit, perquè ho estic gravant. L'Esperit del Bosc és el primer llibre que publico oficialment des del meu nou segell editorial, Crisol Edicions, del qual us en parlaré d'aquí una estoneta, però primer comencem pel propi projecte del conte. D'entrada, agrair la confiança i les llibertats creatives i d'edició que han dipositat en mi des de l'inici els Dones de Sang de l'Alt Penedès i dir que em fa especial il·lusió tenir aquí el meu amic Ricardo, amb el qual ja havíem treballat junts en un parell de llibres, els dos primers que vaig treure. I concretament el primer va ser amb altres artistes, però aquesta vegada hem sigut un duet, l'hem fet entre els dos. I realment ja en tenia ganes. Pel que fa al projecte, com molts sabreu, el conte va ser una proposta i posteriorment un encàrrec dels Donants de Sang de l'Alt Penedès i va ser l'estiu passat, si no vaig errat, durant l'agost. L'Anna em va contactar perquè volia parlar amb mi i ni tan sols em va explicar de què es tractava fins que no em vam trobar, era top secret. I aleshores vam quedar un dia amb l'Anna i en Renau i em van explicar la idea que tenien, una idea latent de fer un conte. Es tractava d'un conte per obsequiar els donants de sang de l'Alt Penedès després de fer el donatiu de sang.
I des d'aquell moment jo m'interesso, m'implico de ple en la tasca de produir el llibre, inicialment amb la missió d'escriure-li prou, però que una cosa va portar l'altra i al final també l'he editat i maquetat. La idea és explicar l'origen d'aquest capgròs d'aquí, la Gota de Sang, que és la mascota dels donants de sang de l'Alt Penedès, que la va fer la Dolors Sans l'any 2015. I després d'escriure'l, ja ho anireu veient, editar-lo hi ha hagut una micona més de feina de l'esperada, però ha quedat molt bé, estic molt content. Vaig concebre aquesta història com una faula breu que combina nens, naturalesa i, òbviament, la sang. Amb aquests tres elements va néixer l'esperit del bosc. Aquí tenim la portada feta per Ricardo. I ara passem a parlar directament de la història que s'hi explica, del conte. Ens situem al que podria ser qualsevol poble del Penedès, amb masos i camins. Allà s'hi troba la masia d'en Jaume, l'avi del Ton, el qual viu amb un pastor alemany que es diu Balto. És la clàssica masia gran amb pati, hort i bosc ben a la vora. A Anton i els seus amics, la Laia i el Carles, els agrada quedar per divertir-se, jugar a pilota al carrer, a cull i amagar, a cartes, jocs de taula. Però des de fa un temps, Anton, tot passejant amb Balto, amb l'avi Jaume, ha descobert com li emociona la muntanya de la vora, els seus paisatges, els animalons, els insectes i els racons que s'hi amaguen. Cada dia és una descoberta i ho vol ensenyar als seus amics. Aleshores es reuneix amb la Laia i el Carles. La Laia és una noieta desperta i decidida, amb caràcter. Sempre la veurem una llibreta i un estoig de dibuix, ja que li apassiona dibuixar tot allò que es troba que li crida l'atenció i vol guardar-ne un record. Aprofitarà, ja que va a la muntanya, per esbossar animalons, arbres, plantes, flors, insectes. I pel contrari tenim en Carles, un nen més aviat poc entusiasta pel que fa a la natura i que ho descobrirem ben ràpid quan aturem l'excursió en una cabana de pedra seca per esmorzar, frescos al seu interior. En lloc de treure un entrepà embolicat com fan els seus amics, el nen es posa a menjar llaminadures i productes envasats en plàstics de brioixeria industrial. I ara us llegiré un fragmentet. Aniré combinant lectura de trossets amb l'explicació del conte. Els tres amics havien sortit a descobrir nous indrets en aquell paratge tan ple de vida. Anton i la Laia anaven equipats amb bosses de corda a l'esquena, duien aigua fresca i un petit entrepà. En Carles, en canvi, carregava una motxilla ben atapeïda. No estava acostumat a aquelles aventures, al contrari que els seus amics, ja que ell era més d'estar per casa, així que s'havia dut un munt de provisions, per si de cas, tot i que ja l'havien advertit que seria una petita excursioneta sense dificultat. Avançaven per un camí estret envoltat d'arbres i havien d'anar en fila índia. Anton liderava l'expedició, ja que sovint passejava perquè hi sendem el seu gos, en Balto, i el seu avi Jaume. La Laia seguia intrèpida, lleugera i amb ganes de troballes que el sorprenguessin, ja que la muntanya, el riu i el bosc eren un niu de descobertes. Sempre apareixia alguna flor, algun insecte o algun animaló que fos nou per ells. I el passo directament al tros de la cabana. Més endavant van arribar a una cabana de pedra seca, d'aquestes de pastor, que hi ha repartides pels nostres boscos, i van entrar-hi amb emoció, com si fos el primer cop. Només un raig de llums solars descendia del damunt i gràcies a això s'hi veia perfectament. S'hi estava ben fresquet. Ara sí, era el moment d'esmorzar. Anton i la Laia van desenfundar els seus entrepans, mentre que en Carles els va sorprendre amb pastes de supermercat, refrescos i llaminadures, tot embolicat en plàstics. El nen menjava amb desfici i deia que el bosc, molt maco, però que li havia fet venir una gana ferotge. Quan van acabar, es van assegurar de deixar-ho tot net, malgrat que un d'ells no entenia el perquè. En acabar ho recollem tot, però ell no ho hauria fet si no fos per la insistència dels altres dos, ja que no comprèn la importància de mantenir l'entorn i la natura nets. Més endavant segueixen caminant, descric paisatges, entorns, la Laia s'atura a dibuixar i després tornen a la masia. Es queden a dinar i amb els macarrons a la boca l'avi els explica una història. Quan va començar, de seguida Anton va descobrir que aquella era nova. Passa. Sí? Sí.
i que mai l'havia sentit, i per tant estaria atentíssim. Es veu que quan en Jaume era un nen de la seva edat amb els amics, varen anar de ruta amb bicicleta, unes bicis sense suspensió ni canvis de marxes, i de tornada ell es va equivocar en la bifurcació d'un camí que no recordava exactament. Sol va començar a descendir per un corriol cada vegada més estret i pedregós. Els frens grinyolaven i, patapant, amb un roc ben gros, la fina roda del vehicle es va torçar, doblegant-se i fent-lo caure de boca terrosa. El nen es va fer mal, s'havia endut un cop al cap i rascades els braços, ja que havia intentat aturar la caiguda. El seu net i els dos amics estaven embadalits amb el plat a mig buidar, les forquilles plenes, la boca oberta i les orelles alçades com si fossin gats. Es preguntaven com se n'havia sortit d'aquella pinya. I l'avi va seguir explicant. Cap persona el va anar a socórrer, estava massa allunyat de la civilització. Però de sobte va percebre una energia que l'envoltava. La ferida va deixar de fer-li mal. Semblava que cicatritzava. Es va sentir prou fort per aixecar-se i arreplegar la bicicleta i aleshores, tot i estar convençut que s'havia perdut, tenia la sensació que si començava a caminar, trobaria el caminoi de tornada al poble. Varen passar els minuts. El petit Jaume arrossegava la bicicleta que rodava boteruda i de cop ja hi era. El paisatge del campanar envoltat de cases va dibuixar-se al seu davant. Ja sabia com tornar. En Carles va respondre a l'instant amb incredulitat. Sí, home, impossible. L'avi va somriure amb confiança. La història, com heu pogut escoltar, els fascina i els nens volen tornar al bosc tan aviat com puguin per seguir explorant i per descobrir l'esperit que s'hi amaga pel seu compte. En Carles, un nen força amic de si no ho veig no m'ho crec, és l'únic que dubta, però no deixa de ser un nen que té esperit aventurer i es mor de ganes de veure-ho i de creure-ho. L'endemà, quan tornen a la muntanya, troben un munt de porqueria al mateix camí que van recórrer el dia anterior. El Toni i la Laia, responsables, es posen a recollir-ho. Però en Carles, que a ell ni li va ni li ve, segueix caminant endavant sense aturador. A partir d'aquest moment, ens adonarem que el protagonista, sobtadament, no és el Ton, el que liderava el grup i l'excursió. Per què dic que sobta? Perquè aquest gir, el Ton és el personatge amb les idees clares, el que sap on va, el que sap el que fa i el que podria ser el protagonista perfectament. Però en aquest cas el personatge que ha de créixer, que ha d'evolucionar i que ha d'aprendre és el Carles. Per tant, de cop descobrim que el Carles passa en un primer pla i bé, ell en lloc d'estar ajudant, està passant del tema i segueix endavant. Quan és prou lluny, se n'adona que s'ha quedat sol i li entra el canguelo perquè ja no sent els seus amics. Arrenca a córrer de tornada i aquí hi ha el punt clau d'inflexió en el conte i el que necessita el personatge, no? Perquè de sobte rellisca i cau per un marge. Quan se n'adona es veu adolorit i esgarrinxat sobre un esbarzer. Té sang als braços i a les cames i aquí comença el seu deliri. Aquesta il·lustració és xulíssima. Se sentia el soroll del vent a les copes, acompanyat dels piolets dels ocells. Va mirar amunt i va sentir un calfred. Aleshores va decidir tornar enrere. No volia estar sol. Quina por! Va arrencar a córrer i tot d'una va relliscar, esllavissant-se per un marge no gaire alt, on una planta el va frenar. El nen va xisclar de l'ensurt i va tornar a cridar, encara més fort, quan es va veure els braços i les cames esgarrinxats. El que li havia aturat la caiguda no era altra cosa que un esbarzer. El cor li bategava a 1000 per hora. No veia clar com sortir-se'n i els precs d'ajuda no arribaven als seus amics. De sobte va notar un pessigolleig d'allà on li rejava sang, una sensació que li va deixar el pèls dels braços i va sentir un cant. I bé, sent cantar aquests bitxets que li surten de les gotes de sang que representen l'esperit del bosc fugint de la sang i de que és un moment en què necessita ajuda, no? I està sol, igual que li va passar amb l'avi. Llavors, ell tan incrèdul i despreocupat, diguéssim, se n'adona que la llegenda, la història de l'avi era real. I a partir d'aquí doncs, intentarà que els altres li facin cas amb ell.
Ja us podeu imaginar en Carles veient i escoltant el diminut esperit del bosc sorgint de les gotes de sang i formant-se amb les fulles d'esbarzer al damunt de cadascuna de les gotes. Després d'això, el troben i el noten diferent. S'ha curat i no li fa mal enlloc. A partir d'aquí farà un canvi d'actitud, perquè està penedit del dia anterior, perquè va ser ell qui va llançar brossa durant tot el trajecte, que és la brossa que estaven recollint els altres dos, i ell havia passat del tema. I malgrat que va ser un porc, reconeix el seu error i sap que l'esperit del bosc l'ha protegit i l'ha cuidat. I a partir d'aquí es farà un canvi de xip. I ja resumint, tiro cap al tram final, on té una mica més de xitxa, però ja el llegireu, si de cas. On els nens, al final els nens decideixen homenatjar aquest esperit del bosc fent-ne un monument perquè tothom el conegui. I aquest monument acaba sent un capgròs. Aquest capgròs d'aquí representa que l'han fet aquests nens. Llavors, acaba que els donants de sang veuen el capgròs aquest, perquè els nens surten pel poble a donar toms amb ell. Perquè, clar, la seva idea és que tothom el conegui, no? El gos, el Balto. Aquí estan dibuixant-lo, estan fent la idea del capgròs, tot i que aquí encara era un monument, la idea de fer un monument, però com que acaba sortint això d'aquí. Llavors en Ricardo va plasmar molt bé, fins i tot fent-lo encara més simpàtic, l'esperit del bosc del capgròs. És més amigable, diguéssim. Opinió personal. L'havien pintat de vermell com la sang, li havien fet ulls, nas i boca, i no se'n podien oblidar, les fulles verdes al capdamunt. Estaven molt contents, però faltava que s'assequés. L'endemà al matí, a la plaça del poble, hi havia un autobús de donants de sang, que cada 3 mesos feien recollida amb els voluntaris. Els nens havien sortit a donar a conèixer el capgròs, tot duent-lo d'una banda a l'altra del municipi. Una voluntària dels donants els hi va preguntar què representava. El trio, emocionat, li va relatar la història que els hi havia passat el dia anterior i la noia, sorpresa, ho va explicar als seus companys. De seguida es van interessar per l'esperit del bosc i el que significava. Un ésser fantàstic que protegia i cuidava els perduts i ferits en la natura. I, el més curiós, tenia forma de gota de sang. Van preguntar als nens si els agradaria que aquell capgròs passés a ser la imatge dels donants i ells, com que el que volien era que tothom el conegués, van acceptar molt contents. A les fulles hi escriurien els noms de les persones que ajudaven a les que ho necessitaven, ja que la sang és vida, com la natura, i els donants també salven vides com l'esperit del bosc. Més endavant se'n va fer un conte explicant què havia passat i aquest conte el tinc a les mans. Bé, espero que us hagi agradat la trama, que al final la feina que a mi més m'agrada fer és la d'escriure'l, és quan m'ho passo millor. Després el maquetar s'ha de fer, però la part creativa, la xula, és la d'escriure'l, igual que pel Ricardo és la de dibuixar, no? I ara parlarem una mica de les il·lustracions. Parlo jo directament? No. Posteriorment, una vegada escrit i enviat a l'entitat dels donants i després que em donessin el vistiplau, faltava editar-lo. És clar que aquesta part no havia estat contemplada pel tracte inicial, però va ser un projecte sense ànim de lucre i també m'hi vaig volcar. A banda de l'escriptura, la revisió, l'edició i la maquetació ens faltava un element important, que és el que he anat veient aquí en pantalla, i és el que comentarem ara. La idea de que col·laborés l'Institut de Sant Quintí en cap moment va deixar de ser bona, però van fer un gir donant al llibre unes il·lustracions més professionals, tot i així les il·lustracions que ha fet el col·legi són en el llibre, són al final, en una galeria. I bé, com us he dit, en Ricardo va treballar amb mi a Et faré ballar la ment i Et faré dansar l'ànima, els meus 2 primers llibres, i ja heu vist que les seves il·lustracions són molt xules i estan superben integrades. De fet, aquí, els espais en blanc és on hi va el text, i aquí també hi ha text a dalt i a baix. Sí, alguna... Bé, no sé, explica'ns... Si es pot deixar obert, això. Passo la paraula al Ricardo i anirem
conversant de lo que consideris. Si vols explicar com va rebre el projecte o sobre les il·lustracions directament. Sí, no, com el vaig rebre és interessant. Sí, perquè em va venir un dia el Miquel amb un conte escrit per nens que es tenia que editar, tenia la seva complicació de reescriure'l i fer-lo bé, i és interessant perquè jo crec que si no surt de la ment d'un nen no surt, perquè si no, suposo que tothom es dona compte, la sang és un element complicat d'introduir en un conte infantil. Jo crec que si no ve de la ment d'un nen, rarament. A mi si em dius escrigue'm una història de terror amb la sang, perfecte, el que vulguis. Bueno, escriure, jo te la dibuixo, escriure una altra. Però el tema del capgròs i els esperits del bosc i tot això que sortís dels nens és curiós, com més no. Al final, quan més grans som, menys capacitat tenim d'imaginar coses d'aquest tipus i associar dos temes que siguin la sang, que per una part és una cosa molt important, sobretot amb el tema de les donacions, però que de normal no la tenim. Així, quan la veiem al cine, la veiem als contes, la veiem en qualsevol lloc, no l'associem a aquestes coses. I els nens van fer una associació aquí bastant interessant amb l'esperit. I al final, el cap endavant o cap endarrere? L'esperit? Com vols anar? L'esperit, la del capgròs. Al final, tot això ve d'una il·lustració d'un nen. Encara, ara no serà tant nen, jo no sabia que era del 2015, ara ja serà... El capgròs és del 15, sí. Clar, ara ja no és tan nen. El capgròs és del 2015, que ho vaig buscar. Sí. Però la idea de fer el capgròs, que va sortir de l'institut també. No, la idea del capgròs va ser de l'associació. No. La matèria prima. La matèria prima que després s'ha anat cuinant amb el conte del Miquel, la va treure un nen i va ser un capgròs que va dibuixar. Un nen de... no sé quants anys tenia. Això no... Primària, suposo. Primària? No sé. Primària de fins a 12 anys? No sé. No, el conte l'he escrit jo. La idea prima. La idea bueno, l'esperit del bosc és idea meva, també, clar. Sí, bueno, però la matèria sí que ve de l'institut. Al final s'ha transformat molt del que venia originalment això, perquè, clar, era un conte que, si no m'equivoco, estava escrit entre diversos nens i fraccionat, i després fer el treball de cohesió ha sigut una feina que ha fet el Miquel. Però bueno, jo, en principi, moltes de les coses que he fet he estat basant-me una miqueta en el que podia treure dels nens i intentar fer, però sobretot la part més complicada és convertir la sang en un tema més amigable. Hi ha una de les imatges, que és la que dèiem que ens agradava més, que és aquesta, que li tens que afegir una manera que això sembli més amigable, perquè és un nen ferit al final. Vulguis que no. I amb els ninots aquests que vam tindre un procés creatiu amb els ninots bastant llarg, no hi havia... Em va costar treure... Hi ha uns quants. Com fer-los? Sí. Hi ha uns quants. Tots són molt simpàtics. Sí, però això va ser després de fer uns quants allà esbossos que no... Sí, vam estar una temporada perquè era molt complicat. Volíem traslladar-ho una coseta així petitona, l'esperit del bosc al final són els petitons aquests. L'altre és el capgròs, que sortia després. Clar. Això ja... L'element màgic són aquests. Exacte. L'element màgic que ja va crear el Miquel a través de tota la informació que teníem és això, és la seva materialització de la matèria prima. El cuiner va ser ell i va treure això de la matèria prima que eren els nens. I bueno, després intentant fer i agafar elements que teníem, agafar gotes, referències d'algunes coses que teníem. Diferents fulles, vam posar diferents tipus d'arbres. Exacte, vam intentar agafar vegetació del Penedès. Sí, no? I aquí mores. Això què és? Conec el... Això és el mateix que el de baix, que d'allà? Aquest. Sí, que allò que era... Se'n diu d'això. L'ecologia no és el meu. Això era un pàmpol, no? Sí, això sí. I aquest és de fulla d'esbarzer, suposo, això és una pinya d'un pi. Sí, el del pi m'encanta. Sí, és molt El xulo. pi és el meu preferit. Aquest també fa gràcia. El gordit aquest amb la mora també està molt bé. Sí. I després, bueno, també el procés creatiu amb el Miquel és més fàcil també perquè també em deixa certa llibertat amb certes coses, hi ha coses que no, vam tindre punts de diferència, el del vell, per exemple, i jo li vaig fer un vell de l'Iberdat. Sí, em va fer un iaio calvo i gordo, va dir no em quadra com a avi del Ton, jo tenia en ment aquest.
Jo el volia així. Volia un mes de camp. I me'l va tornar a fer. Jo ja allò de camp no en tinc. Va tindre que ser buscar una mica referència. Bueno, va ser la referència que vas passar. Li vaig passar una foto de Google d'un iaio que m'agradava i li vull aquest. I aquest senyor és aquest senyor. Sí, no? El senyor Google és aquest. Tal qual, I aquí està el detallet de quan l'avi anava amb la bici quan era jove. Sí, el tema d'introduir les imatges amb el text, que ara no l'estudiem aquí, ningú l'ha introduït amb el text, no? Amb el text, no, bueno, no, tenim aquí. Això va ser una part que va ser d'aprenentatge entre els dos, també? Sí, perquè no en teníem ni idea de com fer-ho. En el primer llibre que no l'he editat jo, però en el primer llibre ho vam fer il·lustració text. I aquí vam voler anar un pas més enllà. Vam voler integrar-ho més bé. Sí, la idea era una evolució. Fer una mica més dinàmic, perquè els nens no vegin un totxo de text i no sé, bueno, a mi em passava, jo de nen, si veia un totxo de text molt, la meva capacitat d'atenció marxava. Així que intentàvem fer-ho una mica, veu, aquí així, teníem la meitat del text aquí, l'altra en blanc, que també això va anar bé, perquè això no s'hagués llegit res. I bueno, vam intentar introduir a totes les pàgines que es pogués una mica de dibuixos, després introduir també les figuretes petites que teníem a part. I la veritat és que aquí el Miquel amb el tema de la maquetació ho va fer molt bé perquè hi ha imatges, aquesta potser des de lluny no s'aprecia gaire bé, però va introduir això. Roselles, això, castells amb el poble, no? Sí. Vale, doncs aquí tot aquest tema va intentar que la lletra quadraés molt amb el text i això va ser una cosa que estava una tarda... Ho vam descobrir junts una tarda, aviam com s'havia de fer perquè no fos un text quadrat, perquè s'ajustés a la imatge. Perquè podríem haver buscat un tutorial, però vam ser suficientment cabuts com per treure-ho a cabeza. Ho trobarem. I ho vam treure. I bueno, i després també les il·lustracions que van fer els nens de... Sí, en tinc aquí per posar, sí. Les il·lustracions que trobareu a la galeria, que són les que han fet a l'institut, al col·legi. Estan bé, però també és més difícil d'introduir el text. Ells no havien llegit el conte. Sí. O sigui, ho van fer una mica cegues amb les descripcions que els hi van donar. Hi havia una bastant xula dels nens, hi havia una que... No sé, sí, n'hi ha alguns de molt guais. Sí. L'última que surt al llibre, que no sé quin ordre la tens, és la de la bici. La de la bici és molt xula. Sí. Un degradat de colors que joder. S'ha deixat aquí la... Aquest és molt guai. Sí. El segon em sembla que era. Aquesta. O sigui, tenia un algo que m'agradava. El degradat que tenia de color, dic, mira. A mi em recorda l'estil Pilarín Vallès. Sí. Està molt ben trobat. Al principi el que vaig intentar agafar és agafar-les una mica de referència i anar fent. Després que vam intentar també hi havia una mica de diversitat i agafar nens de referència i anar fent. I poc més. Sí, perquè van fer... Bueno, el Ricardo va fer un noi ros, un noi moreno i una pèl roja. Totalment divers. Sí, no sé, així donava una mica més de joc. El conte en cap moment et diu com és cadascun, no? I ell se'ls va imaginar així. Això, el bo de treballar amb el Miquel en aquest sentit és que em deixava una mica més de llibertat creativa. Sí. I podíem anar fent. També va donar per provar i tal. I de fet ja se'ls hi veu aquí amb les cares, no? La noia espavilada i creativa, el Ton amb cara de determinació, més líder, i aquest amb cara de pillo, estic aquí passant el rato, tinc ganes. Bessota, sí. Bueno. No sé, si hi ha alguna pregunta o alguna cosa o alguna pregunta. Sí, després suposo que farem preguntes. Un aplaudiment pel Ricardo. Ara ja hem parlat del conte, vull parlar una miqueta de Crisol Edicions, perquè al capdavall és el meu segell editorial que ha sortit, ja el tenia planificat, però ha sortit a partir de la creació d'aquest conte, no? Perquè a mesura que anava trobant amb les coses que feien falta, jo ja m'he autoeditat els meus 2 primers llibres i després vaig fer un Kickstarter, que és un crowdfunding, perquè sortís el recordari, també me'l vaig maquetar jo. I... Volia que es veiés la pàgina del Crisol Edicions, però no s'aguanta. Tranquil, mira. No, aquesta.
Això ho he fet ara fa una estoneta. Aquest logo me'l va fer un amic i representa l'emblema de la ciutat de Crisol. Els que no hagueu llegit res meu no sabreu què és. Crisol és la ciutat on transcorren molts dels meus relats i també on transcorre la novel·la d'Et recordaré. Llavors em va crear aquest emblema que té molt de sentit perquè Crisol és una ciutat futurista on tot va connectat a la torre de comunicacions i a part és una ciutat controlada. És una societat de control tipus 1984, per exemple, però més modern. Llavors això representa la torre de comunicacions i el wifi que cobreix tota la ciutat. De fet no hi ha res que pugui anar amb cables, ha d'anar tot connectat a la torre. Això en el seu moment que se'n va acudir era bastant innovador, perquè se'n va acudir el 2009, però clar, avui en dia que tot estigui al núvol, de fet ho trobem superlògic. Però en aquell moment no hi era. Però bueno, aquí està el logo, això és l'ombra allargassada del poder i aquí vaig col·locar-hi Crisol Edicions. Aquests són els 2 primers llibres que vaig treure, que òbviament no anaven amb el segell de Crisol Edicions, simplement posa autoedició per l'autor, i dels quals ara, ja us avanço, estic preparant una edició, un volum integral dels 2, perquè se m'han esgotat. Llavors, ja que hi soc, els edito els 2 junts, així no s'han de tornar a comprar tercera i segona edició, perquè el primer ja han sortit 2 edicions i estan esgotades, i faré un volum integral, amb algun relat extra i algunes correccions de més, alguna ampliació dels textos, perquè així en torneu a comprar. És broma. Llavors, Et recordaré és la novel·la que us comentava d'abans, i no m'allargaré ara a parlar d'Et recordaré, que no ve al cas. Venim a parlar de l'Esperit del Bosc, que és el primer llibre que publico amb el segell editorial. Llavors, què ofereixo? Ofereixo el procés des del principi fins al final. Imagineu que teniu un projecte, igual que tenien els Donants de Sang, d'un conte o d'un relat breu. Això m'ofereix, puc fer, escriure'l o puc corregir, repassar el que ja tingueu. Però si em porteu una novel·la, jo no el corregiré, però sí que puc maquetar-lo, editar-lo i arribar al procés de treure'l en llibre, fer difusió a xarxes socials, distribuir-lo, tot això sí que puc. Llavors, correcció, tinc amics i coneguts professionals que es dediquen a això. Llavors parlaríem amb un filòleg o amb un professor i parlaríem de preus amb ell. Il·lustracions, ja heu vist aquí la Sònia em va il·lustrar Riu a cranc de riu, el Ricardo m'ha fet l'Esperit del Bosc, tinc una bona dosi d'amics i coneguts que també il·lustren, que també van dibuixar-me en els meus 2 primers llibres que tenen il·lustracions. Llavors és qüestió de trobar l'adequat per la teva portada o per les il·lustracions que necessitis, parlar amb ell. Llavors jo acompanyo en tot el procés. A part, també l'aprofitaré per els llibres que m'editi a mi mateix, ja no s'editaran com autoedició per l'autor, sinó que aniran amb el segell de Crisol Edicions i a partir d'aquí anirà guanyant respecte o reconeixement. Aquí ja tinc un avanç de Et faré somiar despert, que és la tercera part d'aquests 2. I la idea és treure l'edició integral d'aquests 2 molt a prop d'aquest, treure'ls molt, si pot ser el mateix mes i si no, el mes següent. I res, ja us he explicat el meu projecte, no m'allargo més, moltes gràcies per haver vingut i aquí acabo. Molt bé. Després de les explicacions que ens han donat en Ricardo i en Miquel, ara passaríem la paraula al senyor Marc Ibars, president de la Federació de Donants de Sang de Catalunya, que també d'alguna manera s'ha volgut afegir a la presentació del conte L'Esperit del Bosc. Des del primer moment ja ens va donar el seu suport i el seu recolzament. Gràcies, senyor Ibars, per la seva implicació. Com vulgui. Bona tarda a tothom. Com a president de la Federació Catalana és un gran goig assistir a la presentació d'un conte promogut per l'Associació de Donants de Sang del Baix Penedès, il·lustrat i editat i elaborat. Com podem veure, és un acte és que ara quan anem a fer cinema a l'Assemblea General de l'Associació del Baix Penedès al Vendrell, és un acte cultural important.
i és que la donació de sang està relacionada amb la cultura de la gent. Un país, un club, no té problemes de donació de sang. La gent, quan té, sap que l'ha de donar, la dona. I per tant, el que puguem fer de cultura per promoure la donació de sang és important. Tenim d'altres comptes, tenim 2 comptes més, abans de defensió a la Pilarín Vallès, sabeu que tenim un fet per la Pilarín Vallès, que es titula Un parvalet ferit, narrat per un narrador de literatura infantil, Josep Vallverdú, que últimament ha estat homenatjat per la Generalitat de Catalunya, narrat per ell, i és un conte de molt èxit. Però aquesta iniciativa de l'associació, quan jo l'altre dia no ho vaig dir, ostres, m'interessa molt perquè com més a prop es facin les coses, més valor se li dona. Jo crec que la gent, els donants de la comarca, preferiran més el compte fet per la comarca, proposat per l'associació, els alumnes de diferents escoles de la comarca, que no un altre per molt nom que tingui. Per tant, doncs això és important i aquest tots el meu interès de sempre. És igual una mica que com ha passat amb les associacions de donants de sang. Abans hi havia associacions de donants de sang provincials. Hi havia 5 o 6 i els grans hospitals de Tarragona. Llavors, de Barcelona. Llavors es va canviar el sistema per diferents motius. I a la proposta del Departament de Salut es van començar a crear associacions comarcals. Per què? Perquè eren més properes a la gent tenia més Federació Catalana de Donants de Sang de Catalunya, sembla llunyà, i Associació de Donants de Sang de l'Alt Penedès és més proper, no sembla com si la duquessis per tu mateix, és més proper. Doncs això traduït al compte, doncs jo crec que també pot funcionar d'aquesta manera. Hem dit que el compte és cultura, ens fa falta el problema més gran que tenim amb la donació de sang és la informació, donar-la a conèixer. Això era abans, avui en dia poder algú no ho sap, perquè s'han fet grans esforços, començant pel Departament de Salut, del Banc de Sang, de les entitats socials que som nosaltres per promoure la donació. Algú poder ho sap, l'altre poder és l'excusa, doncs no ho sabia, però en realitat sabem que hi ha gent que no ho sap. Aquests comptes que tenim, que per la davant, l'altre ho ha aixecat en la sang, fet per el vicepresident de la Federació. Els van presentar al Departament d'Educació de la Generalitat i els van veure que era una partida de negocios important. Nosaltres vam dir el repartiment per les escoles, però milers eren de socorros que han de tenir de sisè de primària. N'hi ha milers a Catalunya de col·legis d'aquests. Llavors el Departament d'Educació ens posaria a la pàgina web del Departament d'Educació i a disposició de tot el professorat de Catalunya. Arriba molt més lluny, no? Quan ens van dir això, i amb l'objectiu que quan el professorat amb classe de l'ensenyament un idioma d'aquests, doncs en vez d'agafar un text qualsevol, doncs agafa el text relacionat amb la donació de sang. D'aquesta manera, per una banda, el nen de petits ja comencen a saber de la necessitat de la donació de sang i per altra banda, quan anem entregant als col·legis, que hem entregat uns 60 o 70.000 com a mínim entregar als col·legis, doncs també serveix pels pares perquè d'alguna manera saben de la necessitat de la donació de sang i es fan més. Hem de dir que una font de nous donants que cada any es fan al de sang, molts provenen dels pares dels alumnes, uns fets en aquest projecte que tot el missatge d'aprenentatge i salut, i poder saber on s'ha aplicat doncs a més d'una escola. Un altre també per aquesta promoció que feu els delegats, que posem a la vostra disposició tota la quantitat de comptes que tenim, doncs per entregar-ho a la
cal reduir-lo, demanar al Departament de Salut que l'afegeix equipaments que tenim i que estigui a disposició de tot el professorat. D'aquesta manera, i si cal, si hi ha la possibilitat, doncs també reduir-lo al castellà, que sigui els 3 idiomes. Aquestes traduccions són les traduccions ben fetes. Vull aprofitar per dir que la donació de sang és un tema important amb la salut, perquè té que veure amb la salut de totes les patologies. Diuen que els bancs de sang són els cors dels hospitals, perquè qualsevol patologia de qualsevol enfermedad van a rebre a la farmàcia de l'hospital, agafar els productes sanguinis. Doncs per això és important poder dir promoure la donació de sang és cuidar de la salut de les persones. Donar sang és donar sang per nosaltres mateixos quan la necessitem, perquè estem segurs que la necessitarem un dia o l'altre. Les estadístiques ho diuen, en més o menys quantitat, el 75 o 80% de la població necessita sang o derivats de la mateixa al llarg de la seva vida. La gent gran vivint la majoria amb medicaments derivats de la donació de sang, la majoria, perquè n'hi ha prou que vagis a la farmàcia, perquè trobis algun medicament que tingui components derivats de la donació de sang, no cal que t'hagi tingut que operar, que hagis tingut un accident, n'hi ha prou que vagis a la farmàcia perquè tinguis molts números d'aquests. Llavors, la gent gran que necessitaran si no necessiten. Per tant, jo voldria, amb aquest compte una mica és arrelar la cultura de la donació de sang. Arrelar vol dir fer-la nostra, fer-la com un acte habitual, com que fem cada any a pagar els nostres impostos, cada any a fer coses determinades, no? Cada any anem al restauració, cada any anem a poder de vacances, cada any doncs també cada any, com una cosa normal, ja per sistema, doncs hauríem d'anar a donar sang. I no costa gaire, donar sang. Si tota la població en donés una sola vegada, no ens sobraria molt. Si la meitat de la població només la meitat i donés una sola vegada, també ens sobraria molt. Si hem de pensar que les estadístiques ens diuen ara a Catalunya tenim de 36 persones de cada 1.000 donen sang. 36 de cada 1.000. I en tenim prou. En tenim prou. I sembla fàcil, no dir, però només tan difícil és que 36 persones de cada 1.000 donin sang. Doncs els que sou delegats, els que teniu que veure o que aneu, doncs el que sigui difícil. Però les promocions als pobles, als municipis, les xerrades informatives, un acte com aquest, diferents actes com aquest, hem fet molt i després de fer tot això aconseguim el just que és aquestes 36 bosses per 1.000 habitants. Amb sang, costi el que costi, som autosuficients. En plasma, el plasma és un component de la sang, que se'n va a la indústria farmacèutica, que es fracciona, que se'n fa medicaments. Aquests medicaments van a les farmàcies dels hospitals per ser subministrats gratuïtament a tots els malalts que ho necessiten, però no en fem ni la meitat de les necessitats. O sigui, n'hem de comprar més de la meitat. I això, per una societat culta com som nosaltres, doncs, allò que diguem, em sembla estrany que no siguem capaços de donar el que ens sobra, perquè ens sobra, perquè els components femenins tenen una vida. El moll de l'os és la fàbrica de la sang té una vida, i quan s'acaben, els globus vermells, uns 2 mesos, les plaguetes, uns 4 o 5 dies, els globus blancs, 4 o 5 dies, llavors es moren, però coses d'alumini. Per tant, si no ho donem, ens sobra i fem que s'elimini i no ho donem, fem falta per nosaltres. Per tant, una mica això és la cultura que he de tenir en compte,
doncs segur que ens ajudarà i en pugui arribar, puguem fer i explicar la necessitat, no? El pas que expliquem el compte, aquest és l'objectiu. I en països que fa molts i molts anys, a les escoles, als instituts, hi ha l'assignatura de ciències del cos humà, el de pas que explicar de la circulació sanguínia del cos humà, afegien que era també un líquid que servia per curar l'home, afegir. Llavors, quan aquestes persones arribaven als 18 anys, ja sabien aquesta necessitat. Per això era el que dèiem cultura, no? Que havíem començat els nens i no feia falta fer grans promocions que podíeu fer. Aquí vam començar molt tard, molt i molt tard. I per això, ara fa anys, pensant, tenim prou, la sang no es pot comprar ni vendre, no pot passar en un país i l'altre, per tant, si no en tenim prou malament, però els medicaments derivats del plàstic, que se'n va a la indústria farmacèutica, se'n fa medicaments i com a medicament es pot passar per tot arreu, es pot comprar, el pot comprar quirúrgic, no? I aquí estem, aquí hi ha la manca que tenim molt i molt gran. Per això hi ha un projecte del Departament de Salut, del Banc de Sang, i el resultat nostre de promocionar la donació de plasma i la Marta, el responsable de la Banc de Sang aquí a la zona, probablement ara ja us incidirà a les fraccions sobre la necessitat de donar plasma, que és el que hi ha. Aquest compte també a la web de la Federació, igual que els altres, el tenim narrat, que sigui persones que locutors de ràdio, persones que estan narrat. En tot cas, us donar l'adreça de la pàgina web de la Federació i podeu veure, perquè nosaltres diguem als delegats nostres, quan aneu a un col·legi, anar-hi a la setmana de la fracció, demanar que pugui explicar el compte, portar un compte per cada alumne, i dins del compte, doncs, tenir el flyer aquell de la donació de sang, que tal dia, tal hora, tal lloc, la donació de sang. Llavors, això, el delegat ho pot explicar al delegat, ho pot explicar a algú de l'associació de pares, ho pot explicar a un professor, que tingui una mica de gràcia, i llavors hi ha delegats que inclús per jo explicaven, no sé gaire, però per això ho tenim guardat, no? Els col·legis avui en dia tots tenen materials audiovisuals i poden posar la pantalla d'allò i allà està narrat i d'alguna manera explicat, i amb aquest ja anirem parlant que podria fer alguna cosa una mica de tot. Moltes gràcies per la invitació. Bé, el projecte del conte també el vam fer arribar a mans de la senyora Regina Trens, cap de comunicació de Serveis Mèdics Penedès, per demanar el suport de l'entitat. Ella va fer de missatgera, traslladant la notificació al senyor Penyella, que de seguida ens va donar el seu vistiplau, afegint, podeu comptar amb nosaltres. El senyor Penyella avui no ha pogut assistir entre nosaltres, però sí que tenim la senyora Regina Trens, cap de comunicació dels Serveis Mèdics Penedès. Bona tarda i moltes gràcies a tots per venir. Bé, en primer lloc volia disculpar l'intent que no hagi pogut assistir el doctor Penyella, li feia molta il·lusió aquest projecte i només esmentar, la meva aportació serà breu, però esmentar la il·lusió que ens va fer aquest projecte, perquè nosaltres, dedicant-nos com ens dediquem diàriament a la salut, trobem que aquests projectes relacionats amb la cultura alimenten molt la salut mental, sobretot els que es fan en escoles de tots els nens, que és una cosa que avui en dia es necessita molt. Llavors, poder recolzar un projecte tan relacionat amb la salut mental, en què els nens estiguin motivats a tenir creativitat, a buscar una història i que després, i també fer un agraïment tant al Miquel com al Ricardo, que algú li doni forma i visibilitat a tota aquesta feina, doncs és un projecte que ens feia molta il·lusió col·laborar i que pogués sortir a la llum. Així que moltes gràcies a tots i sobretot als que heu posat tant d'esforç perquè aquest llibre sortís a la llum. Gràcies. Donem per acabat l'acte. Gràcies per dir-nos, sobretot,
tots, i aprofitarem per fer una fotografia. El Consell Comarcal ens convida amb una copa de cava i una miqueta de menjar i ens retrobem la pròxima vegada i recordeu, a partir de la Marató de Vilafranca els llibres estan disponibles. Volem donar importància per el que és la Marató, que de moment ho farem aquí, en aquesta mateixa sala, si hi ha canvis, es farà aquí perquè els castells per la festa major del Vallès i el dia 25 al casal hi ha un casament i no ens el poden deixar com ens ho deixava cada any. Doncs ens hem tingut que moure per buscar un local. Bona nit, bona tarda i al tacte. Bona nit.